Bé, bona nit o bon vespre. Moltes gràcies a tots i a totes per ser aquí. Avui tenim l'oportunitat de conversar i parlar i escoltar Andrei Makin, un escriptor rus d'expressió francesa, o potser el més rus dels escriptors francesos. És inevitable fer aquesta petita ironia, perquè tota la seva obra, tant la novel·lística com l'assagística, està travessada per aquesta doble identitat, per la identitat de naixement i per la identitat d'adopció. La seva vida és gairebé una vida de novel·la. Ell va néixer l'any 1957 a Sibèria, va quedar orfe molt aviat, va ser educat per la seva àvia, que era d'origen francès, es deia Lemonnier, Charlotte Lemonnier, i després d'uns anys d'incerteses, d'estudis, de treballs diversos, va emigrar a França als anys 80, a París, va treballar en diferents espais, va intentar sobreviure en el París dels anys 80, va començar a escriure en francès, però en un primer moment utilitzava l'argúcia de presentar-se com a traductor al francès d'unes obres escrites originàriament en rus, i va començar a publicar alguns llibres, fins que el 1995, amb la novel·la autobiogràfica Le Testament Français, va guanyar el Premi Goncourt. Un Premi Goncourt que va ser realment, ara ho comentàvem, una explosió a França. Va ser un dels Goncourt més celebrats, per dir-ho així. També va guanyar el Premi Médicis i el Médicis dels estudiants de secundària, que té molt de prestigi. I a partir del Testament Francès, André Makin comença tota una carrera com a novel·lista, com a assagista, en llengua francesa. De manera que aquest nen de Sibèria acaba entrant a l'Acadèmia Francesa, de la qual és ara en aquests moments un dels membres més coneguts i més respectats. Merci beaucoup, André. Moltes gràcies, André, de ser amb nosaltres. Tinc una pregunta només. No us podria baixar una mica la llum? Perquè estem a Catalunya, és el sol, però potser és una mica massa. Pels meus ulls és una mica massa llum. Si es pogués baixar una mica la intensitat de la llum seria perfecte. Perquè no els veig i m'agradaria veure les cares i la reacció de la gent i no veig a ningú. No és possible? C'est violent, on va pleurer. C'est très chaud. És que és una llum molt violenta, molt intensa. Formidable. Voilà. Ah, molt millor, així els veig a tots, sola. Biogràfic, em sembla que és inevitable per entendre que ens trobem davant d'un escriptor europeu, un escriptor d'origen rus però que ha adoptat la llengua francesa, i d'un escriptor que jo li comentava abans d'entrar, em fa l'efecte que és algú que fa un tipus de literatura que pesa, que té pes, que al llarg dels anys ha anat guanyant pes, i això potser és un bon indici que les seves obres realment estan escrites amb una voluntat de perdurar més enllà del moment en què van ser escrites. A mi m'agradaria començar reflexionant sobre una escena, l'escena que obre la seva novel·la més coneguda, que és el Testament Francès. I és una escena que comença amb una imatge i amb una paraula.
La imatge és la d'una fotografia familiar on apareixen un grup de dones de la seva família fotografiades posant una expressió, fent una expressió amb la boca perquè els fan dir la paraula petit pomme. És això, sa, no? Petit pomme. I aquesta paraula, petit pomme, que és la paraula que amb la qual es disposen a ser fotografiades, aquesta paraula la diu l'àvia. I l'àvia, l'àvia francòfona, l'àvia d'origen francès, té una importància cabdal en aquest llibre. I per això ell, de manera una mica irònica, diu que el francès és la seva langue grand maternelle. No és la seva llengua materna, sinó la llengua de l'àvia. Potser li podríem començar preguntant, si us sembla, una mica sobre aquesta importància de la paraula. Potser per això hi ha una cita de Proust, hi ha una citació de Proust dans votre livre. Hi ha una cita de Proust sobre la importància de les paraules. Per començar, la importància d'aquesta paraula en francès a la seva família. L'importance de ce petit mot dans votre famille. Le petit pomme. Le petit pomme. Sí, la importància de petit pomme. Sí, respondré a la pregunta, però ha parlat d'aquesta àvia que va travessar França, tots els països, fins a arribar a Rússia. La seva família es va traslladar a Rússia. I això va passar abans la Revolució Russa, és a dir, a principis de segle. Avui parlem de l'obertura d'Europa, del món, però imagini's que en aquella època una francesa podia agafar un tren sense cap segell, sense cap visat, i anar no només a Sant Petersburg, sinó arribar a Sibèria. Durant el dinar parlàvem amb el comissari del festival, amb el professor, i em deia, sí, el 1917, no, 1977, perdó, m'equivocava d'edat, els feia més vell, el 1967, el 1970, el professor deia que havia anat des de Barcelona fins a Kabul. I imaginin-se avui aquest viatge, anar de Barcelona fins a Kabul. No tornen, segur, no tornaran, poden anar-hi, però no sé què els hi passarà, potser aniran a Síria, a Iraq o a Iran. Per tant, Europa, l'Europa que ens venen avui dient sí, està molt obert, és molt democràtic, etc., no és tan democràtica. I aquesta àvia arriba a Rússia, els seus pares troben feina, el seu pare era metge, i el que els va sorprendre, que en aquesta Sibèria tan llunyana la gent parlava francès tranquil·lament, anaven a la biblioteca i hi havia llibres en francès. I aquesta història, per què va sorprendre tant o va impactar tant la meva infantesa, és perquè vivíem en un règim gairebé estalinià, i aquesta paraula, aquesta poma, aquesta paraula petita, pometa, canviava la cara de la gent, i per mi va ser alguna cosa simbòlica. N'hi ha prou amb una paraula per expatriar-se, per trobar-se desplaçat en un altre lloc. El paper de l'àvia en la introducció del món francès en el petit André Makin és fonamental, és importantíssima. La prova és que acaba entrant a l'Acadèmia Francesa, però l'àvia li parla de França com d'un món fabulós. La France com un monde fabuleux. I fins i tot ell explica que la França enyorada de l'àvia era com una Atlàntida brumosa que retornava a la superfície cada vegada que apareixia la paraula petit pomme. No? Aquesta imatge de l'Atlàntida brumosa. Oui. Il y a deux sens dans cette image. Hi ha dos sentits en aquesta paraula. Hi ha el sentit temporal, perquè França
abans de la Revolució Russa, de principis de segle, de la Belle Époque, no és la França d'avui, això és evident i és comprensible, però també pels russos hi ha el concepte del taló d'acer i quan va caure tot el que estava a Occident i a França era més lluny que la Lluna, gràcies a Gagarin i gràcies als astronautes i a la conquesta de l'espai. Podíem imaginar que hi havia una nau que circulava per l'òrbita, però anar a l'estranger semblava inconcebible i els únics visitants eren els llibres que podien arribar a travessar el taló d'acer i arribaven a Moscou o a Leningrad i es podien llegir. Per tant, els llibres, que semblen coses molt banals, aquí n'hi ha ple, eren com soldadets que aconseguien travessar aquest taló d'acer i arribaven a les nostres mans. L'Atlàntida, en efecte, és un país perdut, perquè vam perdre molt de pes, l'amor dels francesos pel llibre, això es perd, per exemple. Parlàvem de Catalunya d'abans, la gent parlava més francès, les bibliotecàries érem nosaltres i ens deia, els joves catalans van a Perpinyà, però parlen anglès i sembla absurd, surrealista, anar a veure els germans catalans a l'altra banda de la frontera, a França, i parlar amb americà. I és el que passa, és la realitat. I el mateix passa en els països escandinaus. Moltes parelles parlen, per exemple, suecs o noruecs, parlen anglès entre ells, i treballen amb la llengua anglesa, per tant és més senzill per ells. I em dic, però hi ha paraules per dir t'estimo en la seva llengua materna, per fer l'amor, per que bonic o que guapo ets, i tot això en suec o en noruec, i en canvi ho tradueixen de forma gairebé forçada en americà. Inevitable és en quin moment aquest adolescent rus educat familiarment per aquesta àvia gairebé prustiana en la llengua francesa, en quin moment l'escriptor es planteja la qüestió de la llengua literària, de la llengua d'escriptura, no? En quel moment vous commencez a penser que vous allez devenir un écrivain français? L'elecció de la vocació i el fet d'escollir aquesta vocació sempre es planteja. Per mi estava relacionat no només al francès, sinó també amb aquesta qüestió que no es pot evitar i és la mort de les persones properes. I quan algú mor, sempre et planteges, hi ha alguna manera de fer que no es mori? Jean Cocteau deia que escriure és matar la mort. Pot semblar un aforisme a la francesa lleuger, però en canvi és molt acertat, perquè amb l'elecció de les paraules, o com la Madeleine de Proust, a través de l'elecció d'un record es pot recuperar una part de nosaltres mateixos i dir, per exemple, aquesta cara l'he estimat durant molts anys, he estimat aquesta dona i ja no està amb mi, com puc conservar la seva existència entre nosaltres? La vocació d'un escriptor és aquesta per mi. En quin moment es tradueix en una vocació en llengua francesa? Encara a Rússia o ja en el moment en què es trepitja a París? C'était lié tout simplement. Està relacionat a l'existència dels meus lectors francesos, la llengua en la qual jo m'anava adreçant amb ells era no hi havia, però vull dir, no es plantejava que hagués pogut escriure en rus, però sempre hi ha d'haver un traductor, que és el traductore traditore sempre. Per tant, traduiran correctament les meves paraules? La qüestió de les traductors és essencial per un escriptor francès em va dir que un traductor pot matar-te i al contrari et pot convertir-te en un gran escriptor. I tenim exemples d'escriptors que no es coneixien i a partir d'una traducció d'un traductor genial, a partir d'allà se'n comença a parlar d'aquesta obra. Jo potser tenia por d'aquest pas suplementari i ja que tenia la possibilitat d'expressar-me en les dues llengües, aleshores per què no escriure directament en francès?
relacions entre Rússia i Catalunya i Espanya no són tan intenses com les relacions entre França i Rússia. Abans comentàvem que després de la Revolució Francesa ja hi va haver una emigració política de francesos cap a Rússia, i després de la Revolució Soviètica hi va haver també una emigració de russos blancs cap a França. Potser seria interessant sintetitzar una mica aquests contactes entre França i Rússia que potser han permès aquesta facilitat dels escriptors russos per escriure en francès. L'exemple de Nabokov doncs és gairebé obligat i potser és el més famós entre nosaltres. No? Jo sé pas si puc poder... Podria sintetitzar aquesta relació entre la França i la Rússia que permet que els escriptors francesos, escriptors russos, escriguin en francès de forma tan natural? Sí, això ja és molt abans de Makin o de Nabokov. Ja passava amb Caterina II, la Caterina la Gran. Era francòfila, ella, ja. Era germòfona i francòfona i francòfila, parlava un francès impecable, i de mica en mica es va convertir en la llengua de les èlits, fins al punt que els primers poemes que Pushkin va escriure, el nostre gran escriptor rus, van ser en francès, i sovint no ho oblidem. I si mira, si veus les obres completes de Pushkin, que es fan 10 volums, hi ha un volum amb correspondència, i si obres aquest volum, jo potser ho vaig fer quan tenia 12 anys, i què vaig veure? Doncs que la meitat de les cartes estan redactades en francès, i en un francès excel·lent, que gairebé seria un francès estudiat en escoles franceses. És el francès de l'èlit, i Pushkin s'expressava en aquest tipus de francès. I sí, de forma tan elegant i tan fàcil que un dia va escriure al seu amic Shadav i amb una frase que ens fa saltar: t'escriuré en la llengua d'Europa, però no deia en francès, deia la llengua d'Europa, que per ell era evident que era el francès. Per tant, l'èlit era totalment francòfona i francòfila i galicisada, i també arribava fins al poble Balzac, per exemple. El 1849-48 va anar a Kiev, a l'imperi rus, i deia: però els venedors em llegeixen en francès? Estava sorprès. Per què? Doncs perquè a l'escola s'aprenia el francès. Per tant, l'exemple de Makin no té res d'extraordinari. Nabokov és una mica diferent i parlava de forma, de la mateixa manera, l'anglès o l'alemany o el francès, i en una de les seves obres va anar canviant entre els tres idiomes per divertir-se. Per tant, era una curiositat lingüística per ell. Però és cert que el francès està retrocedint actualment, i per mi no hi ha prou interès en els governants, a França almenys, passen per les escoles dels young leaders, dels líders joves, i els americans són molt bons en això. Formategen la gent com americans, com més que els americans, perquè i no tenen cap sentit crític de cara a Amèrica. Trump ha arribat i ara, per sort, se'l pot criticar, perquè si no estava tothom agenollat com si estéssim davant de Déu. I l'elit, molt americanòfila i americanòfona, fa que pels simples mortals diuen: oh, ells parlen anglès, jo també he de parlar anglès per tenir èxit, i per què no parlar català? O per què no recuperar llengües més modestes? França no era tampoc, no tenia 1.000 milions d'habitants com la Xina, i amb pocs habitants van imposar la seva llengua a l'imperi rus. Deixar el rus i adoptar el francès, vaig llegir una entrevista amb ell en què potser en una de les poques vegades en què reconeixia que potser l'ombra de Tolstoi, l'ombra de Chekhov, l'ombra de Pushkin l'haurien perseguit en el cas d'escriure en rus. És que n'hi ha... No hi ha potser aquesta ombra dels grans autors russos
que l'empaitaria... Sí, a França també hi ha autors, o Proust, o Balzac, que són importants. En aquest món, i no vull ser nacionalista, quan parlo, per exemple, d'Espanya, quin és l'escriptor més important a Espanya? Cervantes. Lope de Vega, podria, però Cervantes és, i si parlo d'Alemanya, és Goethe. O Anglaterra, Shakespeare, és evident. I si parla de França? Balzac? No. Proust? No, no. Molière? Ah, no, no. Voltaire? I els russos? Tolstoi? Oh, no, Tolstoi no. Pushkin? No, no, no és Pushkin. És Dostoyevsky. I pot discutir-se, pots defensar qualsevol d'ells. No és una discussió artificial, no es pot comparar Pushkin amb Tolstoi, són dos monuments, o Balzac i, no sé, què sé jo, i Proust. Per tant, el club està tancat, és restrict. A l'Acadèmia Francesa, André Makin, que substituïa una novel·lista algeriana, Ajvar, no? Reflexiona sobre el caràcter integrador de la llengua francesa. Diu, aquesta llengua francesa apresa, manejada amb una habilitat innegable i estudiada fins a les menors, fins a les majors fineses estilístiques. I es pregunta com es pot utilitzar una llengua quan aquesta llengua no l'has mamat del bressol, diu ell. Diu, de què es tracta? Diu, d'una conquesta, d'una apropiació, d'una vertiginosa obertura intel·lectual o d'un formidable instrument d'escriptura. Formula aquesta... Sí, començo a entendre el català. Dos dies aquí i ja parlaré català. És increïble. És fàcil, per vostè segur que és fàcil, perquè parla moltes llengües. Rus que ha adoptat aquesta llengua com a... Per aquesta escriptora algeriana, la cosa era una mica diferent, perquè hi va haver la guerra d'Algèria, i la guerra d'Algèria va ser una ferida tan important i va suposar 1 milió de morts. Més el problema dels algerians i França, i va ser una massacre terrible. I puc entendre-la quan diu que el francès per mi és una llengua madrastra. És terrible dir això. I tenim gairebé aquest reflex, però... Perquè si per tu és tan dolorós escriure en àrab, una llengua molt rica, molta literatura, bé, doncs escrigui en àrab si el francès li fa mal. I aquest és el dilema. Per què? Doncs perquè el francès suposa una obertura. Ella ho entén molt bé i ha dit que fins i tot va dir que des de que vaig començar a escriure en francès el meu cos es va alliberar. Una dona em podria entendre millor, però imaginem una dona oriental, estem parlant dels anys 40, 50, dones amb vel, és un món bastant tancat, i de cop comença a llegir Balzac, Maupassant, Proust, i comença a escriure i en francès, i a partir d'aquí diu, el meu cos es va alliberar. Per tant, era gairebé més que intel·lectual, era una qüestió fins i tot física, el seu cos, el seu físic va canviar. Abans parlava amb una senyora, una catalana, que parlava un rus formidable. I el que m'ha sorprès és que el seu rostre ha canviat quan parlava en rus. I jo he dit, però si estés a Moscou, hagués pensat que és una russa, que és russa. No és una qüestió de físic, la qüestió és que quan parles una llengua estrangera, la mímica que fem amb la cara és diferent i els gestos són diferents. I canviem la identitat, i d'aquí l'interès de parlar diferents llengües. Vostès, per exemple, parlen en un país beneït perquè són bilingües, és una riquesa increïble, i és una cosa poc freqüent. Té un dubte, veig que dubta aquí.
Quantes més llengües millor, en un espai de llibertat. Penso que és inevitable perquè, no només perquè aquí ens interessen les qüestions relacionades amb la llengua materna i amb l'adquisició de les llengües, de més d'una llengua, sinó perquè realment, encara que no sigui el primer cas ni molt menys, el cas d'Andrei Makin és molt interessant des del punt de vista lingüístic. El que passa és que per entendre'l bé com a escriptor, perquè crec que és un escriptor, com he dit abans, de pes, és a dir, ara no vull generalitzar i no vull dir que estem en una època de lleugereses, però que potser sí que hi ha qui escriu amb una certa lleugeresa, Andrei Makin fa l'efecte d'escriure amb una voluntat de ferro. I té una... Sé com fer? El citaré a partir d'ara. És molt més expressiu que en francès. Moltes gràcies. Té una declaració que va fer fa uns anys en una entrevista molt interessant que li va fer una estudiosa que diu, c'est une déclaration que vous avez faite... Va dir que la literatura per mi és una mena de sacerdoci. Per mi era una mena de sacerdoci. Centra en literatura com centra en una religió, sense cap connotació estètica o religiosa. Però hi ha un engagement total, un compromís total. És una manera de viure. Proust, encore, disait... Proust deia que Proust es llegia abstreure's de la vida. Una altra manera de viure. A mi m'agradaria veure si ell ens podria explicar aquest concepte molt interessant de entendre la literatura, el fet de ser escriptor, com un sacerdoci. Què és que vos voler dir? Què vol dir quan parla de sacerdoci, sense cap connotació religiosa? Sí, aquí no hi ha cap religió. En els filòsofs i en Kant, per exemple, hi ha aquest concepte de deixar, de separar-se de tot el que és Déu, viure, arribar a Déu no a través de la pregària i a través de crisis, de misticisme, sinó simplement deixar de banda les coses que no són Déu. Potser en un escriptor aquesta forma de vida és similar, és a dir, deixar de banda les coses inútils, que caduquen, les coses que tenen ideologia, que tenen política, les coses falses que ens imposen. Poses la ràdio, encens la ràdio, el 90% del que escoltes són coses falses i l'endemà són coses diferents el que sents. És una distracció, és diversió, i si no, són coses falses. Per tant, deixant de banda totes aquestes coses falses, arribes a la veritat. L'escriptor no ha de dir mai, busco la veritat i parlo de veritat. Si pogués simplement deixar de banda les coses falses per trobar al final aquesta veritat, no estaria malament. I per mi aquesta recerca de la veritat humana és el que m'interessa. Engagement sense el sentit, entenc, que se li donava en els anys 60 d'engagement polític, se parla d'engagement polític. No? Tracta d'un compromís polític. És antipolític, sí, perquè quan diu polític cal una organització de l'espai, de la ciutat, des de sempre, des de Plató ho sabem. L'anarquia és el pitjor que pot haver-hi. Però quan la política es converteix en una única força, això és també molt perillós, perquè la política és divisió, cal dividir. Per regnar cal dividir, cal crear diferents partits. Cada partit no pot tenir la veritat. Per tant, cal apartar-se d'aquestes coses i cal potser elevar-se a un nivell diferent i introduir el concepte temporal, la noció temporal, pensar a llarg termini. Vivim en l'immediat, la producció immediata, el rendiment immediat. N'hi ha prou en veure el que estem fent amb el planeta. Gandhi deia que els anglesos han destruït la meitat del planeta per ser rics. Què ha de destruir la Índia per ser rics amb tants milions d'habitants? Nosaltres estem en aquest món amb el canvi climàtic, amb les guerres permanents pràcticament i amb l'agressivitat terrible que regna avui en el món.
sovint es diu, sí, l'agressivitat, sí, passa en altres llocs. No, no, els 75.000 dones violades a França cada any. 75.000 violades a França. Algunes denuncien, les altres no. Per tant, 230 dones per dia violades, a vegades assassinades, a vegades maltractades, i diuen, oh, la França és la democràcia. Expliquin, parlin de democràcia amb aquestes dones. Parlàvem abans d'Amèrica i la riquesa. És una imatge que tenim. Si vas a veure a casa els pobres dels Estats Units, hi ha 48 milions de pobres que no tenen prou per menjar, que viuen amb l'ajuda de l'Estat. Per tant, aquesta violència, fins i tot en països on no hi ha guerra, on no està declarada la guerra, és terrible. I això és un compromís. Dir això ja és un compromís. Aquesta imatge hollywoodiana l'estripo i dic, mirin, aquesta és la imatge real d'Occident. Interessant aquí és aquest compromís, aquest engagement amb un mateix, amb l'escriptor, no? I amb els valors que defensa, no? I una de les crítiques que Andrei Makin sol fer en les entrevistes és aquesta que acaba també de denunciar-nos, una crítica a la velocitat, no? A la vitesse, no? Vous êtes très critique avec, contre la vitesse. És molt crític amb la velocitat. I per tant, la que és una literatura que té a l'esquena tot aquest món que va deixar a Sibèria amb aquesta família que li deixa una empremta tan important i a la qual retorna contínuament, és una literatura que les americans parlen de slow cook literature, no? Una literatura que es va coent a foc lent, no? És a dir, una literatura que necessita un altre ritme, una altra velocitat, que és aquesta que finalment em sembla que dona el pes, no?, de les seves paraules i dels seus llibres. No sé si està d'acord amb aquesta necessitat de donar temps, donar el temps a la literatura i a l'escriptura. Hem parlat abans de Simenon, que George Simenon, que a vostè li agrada tant, aquest escriptor que va escriure centenars de llibres, va proposar aquest repte amb un diari. Mirin, tanquen en una gàbia, en un cub de vidre, i en dos o tres dies escric una novel·la. Potser hauria d'anar a fer les seves necessitats, menjar i beure, de tant en tant, però en un dia i una mica més escriuria una obra. Però quina obra? En un dia i mig es pot realment escriure un bon llibre? Jo no ho crec. El que manca avui, potser en aquests ritmes culturals i en la mecànica econòmica, ha fagocitat completament i ha destruït els ritmes literaris. Tolstoi estava en la seva casa de camp, amb una ploma d'oca, escrivia tranquil·lament, com Flaubert. Tenien temps. En canvi, els escriptors moderns, no sé la senyora què pensa, l'escriptora basca, no sé què pensa, però ja no s'escriu així amb una ploma d'oca a la casa de camp. Potser té la sort de fer-ho, però jo no, jo escric en un apartament a París. Però el que canvia també en aquest cas és el preu que dona l'escriptor el reconeixement. Avui en dia s'ha de tenir fama de seguida, has de ser reconegut. Els editors, si no, els editors em diuen no, aquí em diran, la màquina no és interessant, no es ven prou de pressa. Però Bulgakov es preguntava això quan escrivia? Sabia perfectament que no el publicarien, i guardava les seves pàgines en un calaix, i es va publicar el 64 o 65, i va morir el 39. 40 anys va caldre esperar. El Maître Marguerite és menys bo perquè han passat 40 anys? Doncs no. Una astúcia...
al Gulag hi havia un escriptor que no podia escriure, no hi havia paper, no hi havia llapis, i deia, com puc escriure, com em puc recordar del que escriu? I ell escrivia una obra de teatre en els anys 40, al Gulag, i va dir, doncs ho faré com Corneille, com Racine, faré rimes, perquè la rima es recorda i no te'n oblides. Era un procés mnemotècnic, per tant, així me'n recordaré potser del que vull escriure. I en el seu cap va recordar-se d'aquesta obra de teatre als anys 40. Es va representar després de Gorbachev, de la perestroika, al final dels anys 80, 40 anys després. I no estava nerviós dient, ai, no tinc èxit, i l'editor no voldrà treballar amb mi. No, es va esperar 40 anys. Per tant, senyors editors, sàpiguen, ells també tenen molta pressió financera, i els hauria de beneir els editors, perquè són acròbates entre les finances, entre l'esperit, i el pur esperit i les finances. És una esquizofrènia, oi que sí? Estan tots, sí, estan una mica malament tots ells. J'espère bien, j'espère. Això espero. Mena d'ascesi, d'eliminar allò que és fals i anar a buscar les veritats humanes, per dir-ho així, és on ell se sent més còmode treballant amb les seves novel·les i amb els seus, també amb els seus assajos, i alguns dels seus últims assajos van més enllà de la literatura i reflexionen sobre la identitat, no tant la identitat personal sinó també la identitat col·lectiva, i segur que és un tema que li interessa perquè, per exemple, també publica llibres amb un altre nom, amb un pseudònim, no? Com Gabriel, no? Gabriel Smond, oui. Sí. És a dir, que l'esquizofrènia no només és dels editors, sinó que deu ser també part indissociable dels escriptors, no? En aquests últims assajos reflexiona molt sobre la identitat francesa. I curiosament, i això és una impressió meva com a no francès, la seva reflexió sobre la identitat francesa incorpora algunes de les angoixes de la França contemporània. És a dir, sembla que hi ha una mena d'inquietud per la pèrdua d'allò que abans s'havia considerat que era la identitat francesa. Potser comparteix aquesta inquietud pel que fa al futur de la identitat francesa. És una impressió que jo tinc com a lector estranger. Crec que es comença a plantejar preguntes i qüestions d'identitat quan la identitat comença a ser més feble. La identitat forta no es planteja qüestions. A Catalunya es plantegen vostès la identitat, de dir qui sou? Des de fa 3 segles ho fem. Sí, però alhora és una identitat combativa. Estan en una fase activa. Sí, som catalans, i per tant no hi ha por davant d'aquesta identitat. En canvi, la identitat francesa és diferent. Imaginin-se un immens imperi colonial que anava des del Vietnam fins a Canadà i amb algunes illes al Pacífic, la meitat d'Àfrica, i de cop es redueix i es queda en aquest hexàgon que és França en pocs anys. Per tant, el xoc va ser terrible. Més, el fracàs terrible, la derrota terrible sota la bota dels nazis, més els massacres de les poblacions civils, caldria parlar dels trens que anaven a Auschwitz, tot això. Això és una ferida tan important per l'esperit francès que els francesos comencen a plantejar-se, pregunten, i els belgues també. Parlàvem abans de Brussel·les, i si vas de la Gran Plaça fins a l'estació central, veus sobretot Orient
I no és gens pejoratiu el que dic, perquè els pobles sempre s'han barrejat, però allà es veu perfectament que hi ha un cafè turc, hi ha cafès àrabs, es veu una vida totalment diferent en plena capital d'Europa. És així com és la vida. No podem dir si està bé, està malament. No, és així. Ho veurem d'aquí 100 anys. Però aquesta barreja és un fet que s'ha produït. El problema és que aquesta barreja és difícil avui en dia. França va ser atrevessada i escombrada per onades d'immigrants, armenis, russos, jueus, polonesos. Aquesta gent arribava amb el desig d'integrar-se, de trobar feina, en general els russos van arribar després de la revolució i deien, no, coronel, no hi ha feina per vostè, què faré? Doncs seré taxista. Un general conduïa, o encara pitjor, bé, o potser no pitjor, conduïen una furgoneta i anava fent els mercats setmanals. Era una mica per l'honor d'un d'aquests militars, era difícil. Els francesos en aquella època tenien una visió molt senzilla, van dir els russos, que els russos van arribar en massa, els centenars de milers de russos que van arribar després de la revolució, i els van dir, miri, som un país que està exsangüe després de la Primera Guerra Mundial, estiguin aquí, tranquils, no facin política, els hi donarem el sol, el terra, un cel on no hi ha bombardejos, un país en pau, per tant, siguin dignes, siguin responsables i integrin-se. Crec que pels immigrants d'avui en dia aquest llenguatge no seria... Potser seria interessant. Obrim la porta, doncs intentin integrar-se, si volen. Seguien aquest tancament cultural, religiós, etc. I altres països, aquesta religió, la vostra, perfecte, el món està obert, poden anar a un altre país, parlem de la globalització, agafen la maleta i se'n van a un altre lloc, i on els rebran millor. És un llenguatge nacionalista? Doncs no ho sé, no ho crec. És un llenguatge internacionalista, i l'internacionalisme és acceptar l'existència de nacions diferents. No vindré a Catalunya dient han de fer les coses diferents perquè en Rússia es fan les coses d'una altra manera. No, si jo vinc a Catalunya intentaré escoltar la llengua i veure què passa i integrar-me. És una actitud molt digna i pragmàtica. Per tant, crec que és una mica el llenguatge que caldria canviar. En comptes d'aquestes grans discursos de multiculturalisme i viure tots junts, això és una mentida i s'ha de dir més aviat que la Terra és petita, som molts, doncs intentem mantenir relacions fraternals. Voldrà debatre sobre aquestes qüestions, però precisament la identitat francesa i més específicament la cultura francesa i la literatura francesa sempre s'ha nodrit d'aquesta incorporació, que crec que és insòlita perquè no passa en les altres cultures, d'autors que venen d'altres països i d'altres llengües. Els casos coneguts de Ionesco i Cioran, que surten de Romania i acaben escrivint en francès, i que en trobaríem a cabassades, i el mateix Makin, que ve de Rússia i acaba escrivint en francès. No? Potser una especificitat francesa era aquesta capacitat d'atraure, d'integrar escriptors d'altres llengües i de convidar-los gairebé, portar-los de manera gairebé natural, semblaria, a adoptar la seva pròpia llengua. I encara avui crec que una bona part de la literatura francesa més interessant ve precisament escrita i els debats que genera ve per escriptors que no són estrictament francesos, per dir-ho així, sinó que s'han anat integrant i adaptant. No? I em sembla que aquesta és la cultura francesa tal com l'hem admirat sempre des de Catalunya o des de la nostra perspectiva. No? Potser una identitat oberta, potser. La literatura francesa més interessant és precisament la que fan escriptors que han vingut d'altres països i que han incorporat a la llengua francesa. Bé, és una mica radical,
generalitzo. Sí, és una generalització. Hi ha bons escriptors natius, altres que venen de fora. A França, en un moment donat, es parlava de la francofonia. I quan ets francòfon, és a dir, que vens de les colònies, que venies de les colònies franceses, ja eres un geni. No, doncs no és automàtic. Jo sempre he dit que demà vindrà a París un jove nascut a Montélimar, en una ciutat de França, de la França interior profunda, arribarà a París i es convertirà en un geni de la literatura. Per què? Perquè ha visitat tot el món? Doncs no, només ha conegut Montélimar. Pushkin deia amb un amic escriptor, veus aquest cendrer? Vols que demà faci un relat? Doncs aquest és l'ull de l'escriptor, un cendrer és banal, però en canvi, o Chekhov, per exemple, que inventava intrigues i temes, pensava, sí, un cendrer, potser ahir hi havia una cigarreta fumada que van fumar una parella que s'havien de separar, doncs aquí neix una novel·la. Es pot venir de l'Àfrica profunda sense saber escriure i, en canvi, parlar un francès molt bo, perquè si no tots els francesos escriurien com Balzac i els francesos no escriuen com Balzac. Sí, americana, no? Que ara que ell s'hi referia críticament o negativament, però aquesta expressió que combina dues paraules que s'assemblen molt, no? Soil and soul, terra i ànima, no? Potser hem parlat massa de soil i ara m'agradaria parlar una mica també de l'ànima, no? Nos avons peut-être parlé beaucoup. Hem parlat molt dels orígens, de les arrels, però què passa amb l'ànima com per un escriptor com vostè? Uf, una pregunta molt àmplia. Tenen dos dies per poder-ne parlar? Ens podríem parlar de l'alma russa, d'aquest gran cliché. Però els dos conceptes estan relacionats, crec jo. La geografia, els polítics diuen sovint, molt acertadament, que cada país fa la política de la seva geografia. És un resum, però és bastant encertat. Cada home té l'ànima del seu sol, de la seva terra, de les seves arrels. Jo no crec en les ànimes d'escriptor o els escriptors que no tenen terra, que estan suspesos allà penjats com en Simenon dins del cub de vidre. Fins i tot dins del cub de vidre seria Georges Simenon. Estaria impregnat per totes aquestes coses. Salvar l'ànima, s'emplea sovint aquesta expressió, comodí, però és que l'home sent dins d'ell alguna cosa indestructible? Proust, sobre el que ha escrit, parlava d'aquesta cosa tan ridícul com és la Madalena, que es va convertir en la principal expressió del que som, del que tenim dins nostre. Tot desapareixerà, ens convertirem en pols. I ell diu, no, jo em menjo aquesta magdalena i de cop em torna aquesta memòria de forma imprevista. I ho diu en el temps recuperat. En aquest moment era etern. En aquell moment vaig sentir que hi havia alguna cosa, una dimensió, un òrgan gairebé. Gairebé un òrgan físic, perquè sí, tot morirà en tu, els teus ulls, els teus cabells, la pell, tot es convertirà en pols, però hi ha quelcom d'indestructible i el poeta autèntic busca això, com salvar aquest quelcom que s'escapa. No som éssers 100% temporals, al contrari, hi ha alguna part temporal. El que ens fa equivocar són els ritmes, aquests ritmes socials tan ràpids, que estem totalment alienats, mirem tot el dia el rellotge, tot el dia correm, i aquesta coseta que tenim nosaltres ens diu no, hi ha un altre ritme dins nostre, n'hi ha prou amb sortir d'aquí a la plaça, davant de la biblioteca, i mirar el cel, ningú ho fa, i en canvi, si miren el cel, veuran
com aquest matí ho mirava i no sabia que es veien els Pirineus. I vaig, he pujat en aquesta fortalesa fantàstica i aquí veig, estava fascinat, i aquí ja és primavera, a París no, encara no, i és fantàstic. Per tant, això, jo m'he dit, mira, això també sóc jo. Fa una hora no sabia que això existia, aquesta sensibilitat existia dins meu. Era quelcom que no era jo i s'ha convertit en mi i em sembla etern. Ja, a mi m'agradaria preguntar-li a l'Andrei sobre el seu últim llibre, que es va publicar el 2016 i que és una mena de retorn a Rússia, votre dernier livre, je crois, l'archipel. L'arxipèlag d'una altra vida. Li ha portat aquest retorn a Rússia, tenint en compte que ell tindrà sempre aquest peu aquí i aquest peu allà, i això potser li dona un privilegi d'observació que no tenia abans, no? C'est peut-être un privilège, celui que vous avez. Té aquest privilegi quan torna a Rússia i mira les coses des d'allà, després d'haver passat per... Sí, com a gran especialista de Proust, deu saber que la memòria... Quina és la condició d'aquesta Madalena, d'aquest fenomen curiós que de cop et sents etern? Proust ho deia molt bé, és involuntari. I si vas especialment a una pastisseria i compres una Madalena, te'n pots menjar un quilo i no passarà res. I de fet, quin és el primer nom de la Madalena? Com volia anomenar-la, no, segur que destruiré alguna cosa en l'amor que tenen per Proust. Ell volia dir-li la biscot, Madalena és bonic, és poètic, i en canvi es converteix en una biscot, és terrible. Però no, per sort va tenir el sentit poètic. Imaginin-se una novel·la que es diu La biscot, és terrible. I l'editor no l'hagués publicat mai a la vida. I en canvi la Madalena pot negociar-se. És en concret, vous n'allez pas... Per tant, vol dir que no ha tornat a Rússia per intentar trobar quelcom. Rússia ha canviat molt, ha canviat tant, i Moscou s'ha convertit en Chicago i Nova York junt, i el ritme és infernal. Encara vaig conèixer el Moscou provincià, amb barris, com amb carrerons, et podies perdre, com he fet avui aquí a Girona. Encara existia tot això i en canvi ara s'han construït edificis terribles i s'ha americanitzat. Quan vaig a Rússia, sovint vaig a Sibèria, i Sibèria és la taiga, és una cosa que no canvia, que és etern, que és inamovible. Très bien. Podem obrir una tanda de paraules? No sé exactament com ho... Ah, hi ha un micròfon? Doncs us convidem a aprofitar que tenim aquí l'Andrei Makin per preguntar-li sobre tantes altres coses que no hem tractat ara a aquesta hora, no? Si algú en té ganes i vol trencar el gel, doncs... Hi ha una timidesa, primer. Les Français disent à la première... Els francesos diuen que, com que la primera pregunta és difícil, començarem per la segona. La segona pregunta, molt bé. Bon dia. De la crisi de la identitat francesa, que en aquest moment és important, que al principi era un imperi colonial que després va desaparèixer com l'imperi britànic, etc., i que a continuació ha fet referència a la derrota de França davant dels nazis amb les massacres i els assassinats. Vostè no creu que... Jo li pregunto perquè a mi em sembla que l'actitud de França en aquest període va ser ambivalent, que la resistència francesa era un moviment molt important però que era minoritari, i que el govern de Vichy
va tenir molta importància i que molts francesos hi estaven d'acord. Oui, c'est une question très... És una pregunta molt interessant. Però a cada país hi ha temes que no es poden tractar sense sense que lapidin, i a França és aquest tema. A França va començar amb el cas Dreyfus, i hi ha la caricatura, una família burgesa asseguda a taula amb tots els membres de la família, i el pare diu: sobretot no en parlem, perquè el cas Dreyfus no se n'ha de parlar. I hi havia a favor de Dreyfus i contra Dreyfus, antisemites i gent que deia sí, s'ha de salvar aquest oficial. I l'altra caricatura és: n'han parlat tanmateix, i es veu la gent que es baralla. I Vichy és el mateix exactament. Hi ha gent que dirà sí, senyora, té raó, però Pétain va protegir França. Protegir França en el sentit que durant anys la guerra no va afectar a tot el territori francès. Aquí s'oblida el poder de l'exèrcit nazi. El 22 de juny del 41 els nazis entren a Rússia, s'aturen a Moscou. Sí, sobre el territori rus invadit per Rússia, si el miren al mapa, és quatre vegades França. Per tant, els nazis tenien la força, i de fet els russos lluitaven, no eren resistents, era un autèntic exèrcit que es sacrificava a milers. Els alemanys estaven ja gairebé a Moscou, i encara a la frontera hi havia una ciutat, Brest-Litovsk, que encara lluitava a pocs quilòmetres, i lluitaven amb baionetes, amb granades, morien i lluitaven. I en una de les meves novel·les hi ha aquesta escena, el Rèquiem per l'Est, aquesta escena terrible que em van explicar, que representava els russos i els nazis. L'últim resistent d'aquest exèrcit rus estava ferit, ple de sang, el van treure de la fortalesa perquè no podia caminar, i l'oficial alemany li diu al seu soldat: porta aigua. Li tira l'aigua a sobre perquè el rus estava gairebé mort, i quan l'oficial nazi comença a parlar-li, és un de la SS, el rus li escup. I els altres soldats veure, ara el matarà. I l'oficial alemany posa a la seva gent en ferms i diu: has de lluitar com aquest rus, heu de lluitar com aquest rus. Per tant, la violència era terrible. Per això, acusar França és fàcil, és cert. Els francesos van lluitar, però van ser derrotats, van perdre, i això s'ha de reconèixer. L'exèrcit francès va lluitar, però imaginem que tota França hagués resistit, hagués suposat Stalingrad, i hagués quedat la terra cremada, perquè és el que els alemanys feien quan se'ls resistia. Per tant, ara aquí estem molt tranquils parlant de tot això, i ens fascina parlar d'això, però imaginin-se o posin-se a la pell d'una mare francesa amb tres fills, el pare presoner dels alemanys. Què ha de fer? Deixar els nens i dir: bo, jo vaig a la resistència? Doncs la seva resistència és alimentar els seus fills. És molt difícil fer-ho i que no que visquin, però entenc perfectament que l'època marca una falla molt important. Pétain què podia fer? Podia dimitir, era un vell, podia dimitir, podia quedar-se a casa com a mariscal de França, no l'haguessin enviat a Auschwitz. S'hagués quedat a casa tranquil·lament mirant què passava, però no ho va fer. El que va fer era tot correcte? Doncs no, de cap manera, però el problema és que la història no es pot tornar a escriure, no es pot tornar a viure, i no sabem què hagués passat. Franco, per exemple, era un àngel? Doncs no, segur que no.
però si hagués si hagués portat a Espanya la guerra, després de la guerra civil, què hagués passat? Potser una devastació total. No oblidin Dresde, que va quedar arrasada pels americans. Els americans estan tranquils, bombardegen des del cel, no van al terreny. Potser Madrid no existiria, Barcelona no existiria. Potser hagués estat possible també. Per tant, entenc la seva emoció i la comparteixo, perquè va ser una època terrible i la ferida dels francesos segueix vigent. Però cal que sospesar el pro i els contres. Alguna cosa? No? Sí? Hola, bona nit. A propòsit del que estava dient ella i que has parlat sobre la crisi d'identitat que tenen els francesos, volia preguntar-te quina crisi d'identitat tindria el teu país, Rússia, si després de tot el que la història, arrel del comunisme, se'ls va dir, tot allò que estava prohibit, que era el capitalisme tan negatiu que era per ells i sempre se'ls va dir que tot allò era nefast, ara, en aquests moments, és la seva religió, no? Quina crisi pot tenir el poble, no? I tota la persecució que va tenir la religió i que ara, doncs, he vist les esglésies, he vist el poder que té l'església ortodoxa en aquell país. Això, pel poble rus, és una esquizofrènia, és una contradicció molt grossa, no? Perquè si t'han estat dient, durant tota l'època del comunisme, t'han estat dient el poder capitalista és nefast i te n'estan menjant el coco i te n'estan prohibint com se'ls va prohibir la propietat privada, ara què passa? Sí, és molt interessant i hi ha molts nivells en aquesta pregunta. Un dia vaig trobar-me amb el filòsof rus Alexandre Zinoviev, que vivia a París, a Hamburg, i anava a París de tant en tant. I em va dir una cosa molt interessant, després ja, pobre, es va morir, però em va dir una cosa molt interessant, em va dir, Gorbachev, és molt interessant, però és com si el papa sortís un dia a la plaça de Sant Pere i digués, l'Església s'ha equivocat i Déu no existeix. I jo em deia, uf, és molt fort, però doncs sí, és així. De cop, nosaltres, jo era un jove, jo no era comunista, però era un jove, tothom era no era un cas extraordinari, però jo potser no creia en el comunisme, jo creia en la fraternitat humana, i perquè em deia, mira, hi ha hagut tantes guerres en aquest món, i potser ha arribat el moment en què l'altre no s'ha de considerar un enemic, o com un rival, o com un adversari, i el comunisme és això, era això, viure en comú, no pensar només els diners que guanyarem, a intentar donar cops de colze als altres per ser el primer, i fins i tot a les classes de l'escola soviètica, els que anaven millor ajudaven els que anaven pitjor, la gent s'ajudava, jo vaig créixer en un orfelinat, era una mica especial, però al menjador hi havia un lema que deia, abans de començar a menjar, mira si en el plat del teu veí hi ha alguna cosa. Per tant, hi havia aquests costums, i també en un nivell molt banal hi havia aquests costums, i de cop aquests costums van quedar escombrats en pocs anys. Els antics, les generacions més antigues, per elles va ser molt dur, perquè calia canviar la mentalitat, és com si te traiessin el cap i te'n posessin un altre. Rússia ha arribat a una mena d'equilibri i jo prefereixo qualsevol cosa abans de la guerra, fins i tot un mal equilibri. Hi ha un proverbi rus que diu que una mala pau és millor que una bona guerra. Per tant, arribem a un cert equilibri. Hem parlat de l'imperi francès, que ha viscut aquest imperi colonial, i de cop aquest imperi esclata en bocins. Imaginem Rússia, moltes repúbliques que de cop es separen de Rússia,
però no hi va haver guerra, hi va haver només el cas de Txetxènia, una experiència terrible, és cert, molt dolorosa, amb molts morts, però no, no s'ha d'oblidar que abans hi havia els consellers americans, hi havia els russos, els turcs, com en totes les revolucions, com totes les primaveres àrabs. Liberar Líbia està molt bé, alliberar Líbia està molt bé, però cal bombardejar tot Líbia per alliberar-la? O alliberar l'Iraq està molt bé? Introduir més democràcia a Iraq està molt bé? Però fer-ho amb les bombes, doncs no, no ho crec que sigui la manera. Sí, bona tarda. Canviant una mica de tema, seria una... Sí, parlo en català, ja m'entendrà. És que si parles en francès potser no m'entendria. A veure, hi ha un escriptor català, un filòsof, que deia que pensem i sentim en la mesura en què ens ho permet la nostra llengua. Pensem i sentim en la mesura en què ens ho permet la nostra llengua. Llavors, voldria dir que en certa manera, o vindria a dir, que l'ànima no seria pas el territori, seria la llengua, almenys potser especialment per l'escriptor. Vostè ha parlat també una cosa, una reflexió a mi em sembla, o una observació molt curiosa, molt interessant, que quan un canvia de llengua, que li canvia la cara, que li canvia l'actitud, en certa manera també la personalitat. Vostè no podria ser, per exemple, que aquestes fugides a una altra llengua, és a dir, el canvi de llengua d'un autor, d'una persona, clar, el seu cas segurament també és diferent per la seva formació ja en la seva infantesa a través de la padrina, no? De que li parlava en francès. Per tant, ja hi ha una referència, diríem, infantil amb la seva llengua. Dic això per la importància que té en l'escriptor sempre aquesta època, la infantesa. Però no podria ser molts altres autors, i penso ara, per exemple, potser en un dels últims que ha adoptat el francès, com pot ser el Kundera, Milan Kundera, o potser amb molts altres procedents també de les colònies, vull dir d'Algèria, com si fos pujar-se al carro del vencedor. És a dir, si escriu en francès, doncs se li obren moltes més portes, potser també com un sentit que vostè ha citat també alliberador, doncs de no sé, parlar també en un determinat moment a França, també després de la revolució, parlar català, per exemple, era considerat com ser monàrquic, és a dir, com ser reaccionari, és a dir, el francès, de la mateixa manera també que va ser Espanya en un determinat moment, el liberalisme, és a dir, el liberalisme exigia l'espanyol. Vull dir, en aquest sentit, i acabo, com en certa manera canviar de llengua suposa també canviar de personalitat. És a dir, que al meu entendre potser es canvia més canviant de llengua que canviant de territori. En aquest sentit ho dic. I no ho dic en plan pejoratiu, sinó perquè un es pot sentir realment alliberat amb una altra llengua que no és la teva. Però al meu entendre, escriure en una altra llengua, parlar en una altra llengua, és ser un altre, o tenir uns esquemes mentals diferents. Ui, s'hi complí. Sí, ho he entès, molt bé. Però en la seva pregunta ja hi ha la resposta, i perquè ha fet gairebé una classe magistral sobre els dos... sobre les dues llengües i la identitat lingüística. I per tornar a l'elecció entre el rus i el francès, no sé quina és la tirada bàsica a Catalunya. Els teus llibres, quants es publiquen en quants exemplars? 10.000? No. 2.000. A França... Si l'autor és conegut, podrien ser 10.000, 15.000, 30.000, 30.000 ja és molt. Quan vas a Rússia i mira, i tombes el llibre, quan jo era jove, hi havia
hi havia una tirada petita, 5.000 exemplars. Per tant, quan dius a França, sí, en canvi el rus es parla molt i la literatura té un altre estatus a Rússia. Un poeta rus, algú que s'expressa, que parla, és una figura, perquè no és la seva presència física, el seu cos, el que compta, sinó és el que sent aquesta música, aquesta veu que sent, i ell interpreta quelcom que el sobrepassa. És el concepte que tenen els russos dels escriptors, per això són tan importants. I canvia encara més quan vas a Xina. El meu editor xinès em deia: començarem per 1.500.000, 1.500.000 per a França és la glòria, no hi ha, és impensable, i això és la primera tirada. Per tant, si hagués estat molt pragmàtic i calculador, hagués anat a Xina i hagués après mandarí, però no ho vaig fer. No soc tan pràctic, vaig quedar-me a França amb 10.000 exemplars, no anem gaire lluny. Però ara els canvis d'identitat ho ha formulat molt bé, és cert. L'únic, potser l'únic però, és que citava un escriptor català que va dir que diem el que la llengua ens permet dir, però vostès són, és algú actiu, pot canviar de llengua. Abans Proust, la Madeleine no existia, existia només per menjar-se-la pels nens, per berenar. I en canvi ell va crear un concepte universal, va canviar el sentit de la Madeleine. I diguin ara, per exemple, a França: m'he menjat la Madeleine. Ah, la Madeleine de Proust, és automàtic, tothom ho dirà, tothom ho pensa. Ha canviat la visió, la nostra visió. Quan has tocat Mozart, el silenci que ve després és Mozart, és així, és cert, sí, és tan gran com a compositor que fins i tot després d'haver-lo sentit estàs impregnat i el silenci ja no té la mateixa qualitat que abans. Per tant, inventin, canviïn la llengua, siguin actius. Que no és contradictori. En primer lloc, perquè sobretot, i si ens movem en el camp de la narrativa, és també la més universal, la narrativa. És a dir, en certa manera, qualsevol bona novel·la escrita en rus, o escrita en francès, o escrita en català, innovadora, passa a formar part de la història de la novel·la europea. Tant si està escrita en una llengua com... És a dir, potser amb la poesia no es podria dir, és més difícil de traduir. Però avui, per exemple, hi pot haver, i en aquest sentit doncs és evident, un gran escriptor català que no hagi llegit obres, novel·les en català, perquè tota la novel·lística europea, diríem, forma part de la història de la novel·la i innova en aquest sentit. Ara, el que he dit de Proust, també potser en una altra llengua també s'hauria vist d'una altra manera la Magdalena aquesta. Potser hauria aparegut doncs, una altra fruita. Je vous coupe la parole. Perdoni que el talli, si em permet, perquè en una altra llengua, i acabarem amb aquesta pregunta, en una altra llengua hauríem vist una Magdalena? A Rússia ho vam veure amb l'escriptor Bunin, que era el Proust rus. Allà no hi ha Madeleine, però sí que hi ha coses que s'assemblen molt. Per tant, la Madeleine és proustià, és estilitzat, és francès, però el concepte pot viatjar. I de fet, Proust, com a gran senyor, deia: si jo no he inventat res, perquè mirin les memòries de Chateaubriand. El cant de la merla, estava a Anglaterra i sentia la merla, deia: oh, és com quan era petit. Per tant, les coses materials pertanyen a una llengua, a un país, a una cultura, però darrere de totes aquestes coses materials cal veure el concepte. Agraeixo molt aquestes preguntes, crec que hem superat el temps que ens havien donat, però no tenim, és el ritme que tenim, un ritme poètic. Moltes gràcies.